Conta la llegenda que fa molts anys, en un racó del món, va néixer la primera llum. Una llum xicoteta però intensa, com un far a vora mar. No venia d'un foc ni d'una espurna, venia d'una idea, d'un somni compartit, que l'educació podia ser justa, transformadora i col·lectiva. Aquella llum era una escola i dins bategava el cor d'un grup de persones valentes, mestres, famílies, alumnes, gent que no volia només ensenyar, sinó canviar el món des de dins. El temps va passar, però la llum no es va apagar. Al contrari, altres pobles, altres ciutats, altres cors van començar a encendre noves llums, una a una, com una constel·lació que s'anava dibuixant al nostre territori. Ara vos demanem, si has arribat, plorat o crescut en una aula, encén la teua llum. Si creus que l'educació pot canviar el món, encén la teua llum. Si et sents part d'aquesta comunitat, encén la teua llum. Si alguna vegada t'has sentit orgullós de formar part d'una escola cooperativa, encén la teua llum. I si vols caminar junt amb nosaltres cap a un futur millor, encén-la ara. Ara mira al teu voltant. Totes aquestes llums formen part de la mateixa història. Algunes les has trobat fa anys, altres avui mateix. Però totes il·luminen el nostre camí. Cada llum representa una escola, però també una promesa, que no caminarem mai a soles. Que la llum de cadascú de nosaltres sempre ens portarà a casa com un far. I que, amb aquestes llums, que resideixen dins de cada una i cada un de nosaltres, il·luminarem el camí d'un present cooperatiu cap a un futur millor.